Avui a la baixa, Gerard Mercè ha aconseguit el repte que es va proposar, pujar de 8 mils de la Serra de Tramuntana en 24 hores. Fa unes hores, l'atleta ha arribat al poble de Caimari, on l'han rebut els seus veïnats. L'objectiu de Mercè amb aquest repte era donar visibilitat a la malaltia d'Andrade. Ahir a la mitjanit va sortir de Caimari i de 9 hores després ho ha aconseguit. Gerard, te queda la perdida, qualque coseta... Era complicat, però sincerament no esperava que fos tan complicat. Més o menys ho vaig dur bé fins, no sé qui, si eren les 12 de migdia, però fa molta calor i eren moltes hores, i les muntanyes que hi ha aquí pues, no són molt altes, però són molt fotudes, i sobretot en el penyal de migdia i en el puig major, pues, m'he passat molt pitjor, molt pitjor.